Els tres els he triat en una petita part per intuïció i en una gran part perquè m'encantaria poder parlar, des de les seves visions i coneixements profunds, bioquímica, poètica i antropològica, sobre la naturalesa humana i com veuen el futur i com el farien avançar. En Miquel Àngel Lledó el conec com a veïnat de tota la vida del poble, espont d'Inca, i també com a poeta. El seu poemari, L'inquilí del gel, em va connectar a la poesia i tota aquella bellesa i imaginari d'una manera molt colpidora. N'Andreu Palou no el conec personalment, però sí em consta la seva excel·lència professional, que m'ha arribat a través de persones també expertes que coneixen la seva feina i mirada científica. N'Andreu Ramis m'ha arribat a través de la llista de dinerets en personatge, i em venia molt de gust conèixer la seva visió del món. En aquest quart, dineret, tenc moltes ganes d'escoltar, d'ampliar la meva mirada envers el futur que ens espera. Què intueixenc? Què prediuenc? Què esperen del demà? Jo espero poder contrastar sensacions internes amb ells i posar llum, somniar solucions científico-creatives, camins de vida, etc. Sé alguna cosa de la conductora, m'apareix ben interessant, però no la conec. El mateix puc dir dels altres, serà un plaer conèixer-los i és el que espero d'aquest dineret. De n'Agnès Llobet no en sé pràcticament res. Serà la primera vegada, si no vaig errat, que coincidiré amb ella. De tota manera, record haver-la vista per televisió en alguna sèrie fa anys i bé, me cridava l'atenció aquell aspecte de nina joveneta complia la pantalla només en el seu somriure. De tota manera, ja t'he dit, no la conec pràcticament gens ni mica, tot i que sa mare ha estat una bona introductora d'ambaixadors, allò que diuen amor de madre. Però bé, espero demà conèixer-la. Dels altres dos convidats, d'en Andreu Palau, diria que el conec de vista, de topar-lo pel campus, de veure la dolor a l'hora de dinar a l'edifici Mateu Orfila i poca cosa més. No han coincidit tampoc gairebé mai, però sempre l'he considerat un personatge clau dins l'estructura universitària. L'he resseguit en alguns articles seus d'opinió que des d'ara feia i fa per la premsa. I, bueno, com supos que molta gent, el tenim com a investigador de referència en qüestions nutricionals, sobretot des que es va fer ambaixador i defensor del nostre embotit identitari per excel·lència, que és la sobrassada. Miquel Àngel Lledó i Ribes diria que el conec de tota la vida. Això que tenim de tota la vida, perquè supos que coincidirem en algun curs de formació a l'UIB, tenim amics en comú, mos hem anat trobant tant l'àmbit, diríem-ne, lúdic i associatiu com a l'àmbit professional. Sempre el vaig tenir molt en consideració quan ell era responsable del protectorat de fundacions i, naturalment, també l'he resseguit, encara que no amb intensitat, la seva producció literària. Allò que miro d'en Miquel Àngel és aquesta, si més no aparent, resiliència que manifesta i que fa que sigui una persona d'aspecte absolutament amable, però persistent en les seves conviccions. I, bueno, d'aquest dineret de demà, allò que espero és allò que he pogut experimentar cada vegada que he vengut a Can Biel Massot, és a dir, un bon anfitrió, un bon dineret i, sobretot, una companyia agradable. I espero que demà això
si no és, com sempre, que sigui millor. Me fa ganes conèixer n'és segurament una mica per damunt els altres dos, si més no, perquè és una persona, entre cometes, famosa, no? Que bé, que sempre te crida una mica l'atenció. Això no obstant, estarem també molt content de conèixer més de prop tant en Andreu com retrobar-me amb en Miquel Àngel. Fins demà. Bon dia, què tal? A veure, qui no coneix n'Agnès Llobet? N'Agnès Llobet pot ser juntament amb Teresa Mates la més il·lustre de les nostres pondinqueres, no? En tot cas, en Agnès Llobet és una relació d'amistat que potser no tingui tant a veure amb el teatre com en la literatura. Vull dir, he llegit alguns poemaris seus, entre ells Podríem, L'incendi de les Papeones, l'he seguida, evidentment, com a actriu, crec que és una de les actrius amb més projecció que tenim ara aquí a Mallorca, no? Projecció no únicament a nivell local, sinó també a nivell estatal, no? Per tant, crec que Agnès és una persona, una dona de cap a peus, i també mos uneix una relació d'amistat perquè el seu padrí, en Rafael, tenia una bona amistat amb el meu pare. Vivien aquí a Escarrer Santedat, prop de Can Nostra, i recordo que mon pare tenia una bona amistat amb el seu padrí. Quant a la resta de participants, en Andreu Palou el conec perquè varen tenir una mica de relació, ell vivia a Esplà de Natesa, llavors, i varen tenir una mica de relació, si no vaig errat, perquè volien muntar una candidatura política, no? En concret del PSM a Marratxí, i van fer una sèrie de reunions amb ell, llavors amb en Sureda, que era un pedagog que també vivia a Esplà de Natesa, bé, una sèrie de persones, en Guillem Ramis, que volíem impulsar aquesta candidatura i que de fet va fructificar amb una primera llista, no? Que va ser la primera llista que hi va haver, es pot dir, del PSM aquí a Marratxí, no? I d'Andreu Ramis el conec també, un llorità il·lustre, dic llorità perquè sé que ell és un defensor ferri del topònim Llorito, no? En contra del Lloret de Vistalegre, que és que finalment s'ha imposat, no? I Andreu Ramis, bé, el considera, a banda d'un estudiós de la cultura popular prou reconegut i prou seriós, no? També és un amic entranyable. Realment la meva relació amb ell és a través d'un altre amic comú, que és en Miquel Pasqual, però en Andreu, recordo d'ell especialment, crec que va ser l'objecte de la seva tesi doctoral, va fer la seva tesi sobre l'ofici de trinxater, que és un ofici que pràcticament ha desaparegut a Mallorca, no? I llavors s'han tingut relacions més o menys esporàdiques. La darrera va ser precisament en l'ocasió del meu vessant com a defensor del dret de la dona a Lloret, o Llorito, com li agrada dir ell, perquè vàrem fer una roda d'homes contra la violència masclista en aquesta localitat i ell hi va participar i bé, vaig estar content de veure'l i tenim una relació també cordial. Què espero d'aquest dineret? Bé, una mica com sempre, aquest dineret ja són una activitat quasi tradicional, no? A dins del nostre estimat Marratxí, no? I gràcies a en Biel, i crec que pot ser un dineret prou entretengut i prou amè perquè les persones que hi són donen molt de sí, cadascú en el seu vessant. Crec que pot ser un dinar, en fi, amb una paraula, prou segur que serà un dinar ben sucós i ben saborós i com sempre, espero que mos ho passem una estona prou bé plegats i que en traguem algunes conclusions ben interessants. Molt bé, i de res, fins a la propera. La meva relació amb Agnès Llobet és d'admiració. La vaig conèixer interpretant al Teatre Principal de Ciutat. Després vaig saber que era la filla d'una companya de l'Institut de Marratxí. Meres gràcies a això, vaig tenir la barra que m'assessoràs en la realització d'un monòleg sobre la quadratura del cercle i Ramon Llull que havia de fer el Paranimf de l'Universitat de Barcelona. Una persona molt propera i una gran professional. Amb en Miquel Àngel Lledó ens coneixem de fa temps. Compartim la passió per la muntanya, la lluita per una societat més justa i el gust per la poesia. En aquest cas, s'hi afegeix la meva admiració per la seva obra poètica.
Amb n'Andreu Ramis també fa estona que ens coneixem. Procur seguir de prop la seva prolífica i acuradíssima feina en tants camps de la nostra història i cultura. He tingut la sort de poder col·laborar amb ell en alguna ocasió. Amb n'Andreu Palou la relació no és tan estreta, però he anat sabent d'ell ja des de la universitat i com a bioquímic de rellevància. A més, com en els altres casos, hem compartit taula portolana anteriorment. Què espera del retrobament? Sense que fos la idea, avui sortirà el tema de la provocació policial de ses voltes i la resposta ciutadana. M'agradarà sentir gent amb seny. A veure, se parla molt de les 4 crisis actuals, que és aquesta econòmica, climàtica, de sistema institucional i de valors, i llavors volia demanar com creus que se poden reconduir o superar aquestes crisis, quines solucions imaginades hi pot haver, quines són les primeres accions pilars que hi podria haver. Bé, jo crec que la pregunta és d'una complexitat refinada. Jo te diria que per jo aquestes crisis tenen un ordre de prevalència i és capdamunt la crisi per excel·lència i la que d'alguna manera pot donar oportunitat a que surtin noves alternatives és la climàtica. Tenim una visió excessivament antropocèntrica i creiem que som els reis del planeta. Jo estic convençut que la solució vendrà quan l'entorn natural, és a dir, el planeta, digui prou. I farà un esclafit i a partir d'aquí tot se posarà a lloc. Sé que és una visió apocalíptica, però que si pensam la resta i tot plegat ve per aquesta crisi que genera el pot seny de l'espècie humana. És a dir, som incapaços de respectar l'entorn, som incapaços de mantenir uns mínims valors d'equilibri i equanimitat i, per tant, les desigualtats, les acumulacions de capital de manera absolutament desigual i asimètrica no tenen aturador, són d'una voracitat escandalosa. Per tant, jo no ho sé, jo crec que no hi crec gens, però és imprescindible que hi torni a haver un diluvi universal.
si no és així, no hi veig sortida. El que ha dit l'Andreu, no? Però jo penso que principalment de totes aquestes vessants que esmentes a la pregunta, és que més me preocupa la crisi de valors. És a dir, jo crec que vivim en una societat que cada vegada més les persones, i en general, quan dic persones, polítics, tothom se mira més el malic, i crec que allò que falta moltes vegades és posar-nos en la pell de l'altre, encara que pensi de manera diferent a nosaltres, no? No debades, per molt discutible que sigui, crec que aquest va ser l'esperit de la transició, i no sé que això ens tenia un debat llarg, però on determinades persones de signe ideològic molt oposat van aconseguir, més normalment, fer una passa endavant, no? Cosa que ara crec que seria gairebé impensable, no? En els 20 mesos de què disposam. Això en primer terme. Llavors, penso que hi ha discursos, i estic pensant, creences a banda, en la darrera vinguda del Papa actual, que crec que va fer un discurs molt humà, molt de cercar el que entenem per bé comú, no? Que curiosament va despertar un interès pràcticament, crec que fora excepcional a dins la classe política, i que tothom, fins i tot els partits més extrems, va d'alguna manera lloar, no? Clar, és vera que és un discurs molt teòric, però crec que va dir veritats que insisteix, prescindint una mica de la part estrictament religiosa, són la base de la convivència i de l'essència de la humanitat. I jo crec que els tirs van un poc per aquí. Vull dir, evidentment, la crisi mediambiental i el canvi d'hàbits és anem cap a un precipici. Jo també amb això estic d'acord amb Andreu, cap a un que si no aturar i si no posem límits, tard o d'hora hi arribarem. Per ventura nosaltres, bé, jo en el meu cas no ho veurem, però crec que és necessari posar aquests límits. Però jo insisteixo que per mi, per ventura és una perspectiva humanística, no sé si té un punt religiós, però el que hi ha, sobretot, és una crisi de valors important en les persones en conjunt i en la societat en general. Jo penso això, que el determinant o el important és la crisi de valor, perquè el que determina serà altres crisis. La capacitat que tindrem de reconduir o de... Jo no crec que se puguin aturar, però sí que ens hem d'acostumar a viure amb elles i no tinc cap confiança en cap iniciativa particular ni del Papa ni de cap polític. Confiaria més, per exemple, en la intel·ligència artificial. Crec que és que ens pot donar les pautes on podrem convergir tots i podrem estar d'acord d'una manera objectivable. És com això de les sentències que hi ha avui en dia, que un diu una cosa, l'altre la faria d'una altra manera, i evidentment allà on hi ha una persona que decideix i que pren iniciatives que ens afecten a tots, malament. Crec que necessitem una llum que ens vengui de tots, i això només ho pot aportar aquesta nova tecnologia que ja la veiem. Té una connotació una mica matemàtica, perquè és allò que en matemàtica tenim condició necessària i suficient. Matemàtica o científica. Però se diu molt allò de que conèixer la nostra història, la nostra realitat, el nostre temps, és una condició necessària, que seria mal discutir per estimar-nos, no? Al final és estimar-nos, però hi és suficient per estimar-nos, no? No és suficient d'estimar-nos, sinó que aquest coneixement de la nostra realitat, de la nostra història, dels nostres valors, és suficient d'aquest coneixement perquè de qualque manera inevitablement la gent
estimi això i per tant mos estimem. Això que me demanes ho interpret com una reflexió sobre l'identitat. Sí. L'identitat és un constructe cultural. Per tant, no és una realitat matemàtica. És una convenció i, per tant, com a tal convenció està sotmesa a una dinàmica imposada des del punt de vista social, cultural, ambiental i, per tant, allò que fins ara hem entès i que em sembla que molts estan d'acord, que llengua, cultura i territori configuren aquests brins imprescindibles. Això pot deixar de ser així, precisament perquè tots els condicionants fan que aquests elements, un moment donat, no hi siguin. I haguem d'assumir, cosa que personalment té molt mal de pair, vull dir que la llengua no sigui imprescindible per configurar una nova identitat. Però jo crec que és inevitable. Per tant, mos podem estimar. Si tenim voluntat d'estimar-nos, trobarem coses que compartim, en les quals creiem i que no necessàriament els han de reduir en aquests elements que històricament han configurat això. Que no te sabria dir, no crec que sigui una qüestió tancada. Investigant sobre performing històric vaig arribar al concepte aquest d'efecte perspectiva, que és aquest canvi cognitiu que experimenten els astronautes quan estan en òrbita, més enllà d'aquesta línia de Kármán, ja sense gravetat, i veuen la Terra com aquesta petita canica en suspensió, i això s'ha estudiat, que aquest canvi cognitiu, encara que quan torna a la Terra després no és perdurable, fa aquest efecte que desperta regions del cervell molt relacionades amb la sensació de cooperació, amb la fragilitat humana, o sigui, amb la fragilitat, amb la consciència de la fragilitat, i com que per això com hi ha la perspectiva, s'agafa la consciència d'espècie planetària, perquè poden veure un planeta, per tant, s'experimenten sentiments de cooperació, no tenen sentit les fronteres, les guerres, més enllà d'una frontera, els no iguals, perquè hi ha la consciència de ser igual. Llavors, com per tenir inspiració, a qui enviaries a l'espai perquè experimentés aquesta sensació i per què? Una destralada. En diria en tram, però sense retorn. Així de clar. Vull dir, com a exemple. És a dir, com un càstig exemplar, que tots els que li van darrere els hi compraria el bitllet igualment. A veure, jo crec que per ventura no és necessari anar a la Lluna o anar a traspassar aquesta frontera per tenir una visió. Jo crec que, clar, el meu vessant, de recollir la mentalitat popular i folclòrica a vegades te du a coses així. Jo crec que allò que s'ha perdut, per això té relació amb la primera resposta que t'he feta de l'altra pregunta,
és que s'ha perdut el seny. I hi ha frases fetes que d'alguna manera demostren que hi ha camins possibles sense haver d'anar tan lluny, no? És a dir, actuem localment, pensem globalment i, sobretot, també valorar i avaluar les nostres capacitats i limitacions. Un pagès del meu poble, recordo que una vegada em va dir, fa molt d'any que mort, en general tothom té dos ulls a la cara, però hi ha gent que amb un hi veu més que en dos, i hi ha molta gent que en dos no hi veu. Ho dic perquè això de les perspectives són molt relatives. Perquè crec que el que mos fa falta en general és precisament perspectiva. O sigui, perspectiva no només que establir una distància que mos permeti objectivar determinats fets i determinats esdeveniments. Contestant a la pregunta, evidentment enviaria a la lluna o a tota la classe política, tota, absolutament, sense excepcions, perquè s'adonessin d'una cosa tan evident i tan bàsica com que el planeta és un. I només en tenim un i no tenim un, això que diuen un planeta B, en el cas que aquest se'n vagi a òrbit poder substituir-lo, no? I jo crec que la perspectiva és una cosa que falta en moltes coses i que jo, en el meu dia a dia i a mesura que tenc anys, no sé si és allò que dius qui no és revolucionari quan ets jove i no és conservador quan és que... I d'alguna manera hi ha vegades que penso si no m'està succeint això. Però és vera que aprenc molt, procuro aprendre molt de tot, fins i tot de situacions en les quals en principi no estic d'acord. I en el meu grup habitual d'amistats hi ha persones una mica de totes les ideologies, no? I de vegades surten temes relacionats com ara pugui ser immigració, com pugui ser el tema de la massificació, que s'hi vivint d'estudiar, que s'hi vivint, però no m'agrada d'entrar de reaccionar, sinó de puc debatre amb aquesta persona, però m'agrada tratar d'entendre el per què ell ha arribat a aquest raonament. En definitiva, perquè són persones a les quals apreci, d'una manera o l'altra, amb independència de que pensin blau, pensin vermell o pensin groc. I que crec que aquesta perspectiva falta. No de vegades vivim una polarització preocupant des del meu punt de vista, perquè és una polarització que veus que no hi ha possibilitat d'establir cap mena de pont. Vull dir que jo dic això i és així perquè és així, jo dic això i és així perquè és així. Llavors, insisteix un poc a la primera pregunta, falta aquesta distància, aquesta necessitat com a de distància per poder crear consens i pensar, que jo vull pensar que en general, encara que sigui un pensament per aventura una mica cristià, encara ara penso que, malgrat tot, és molt més allò que ens uneix que allò que ens separa. I hem de tratar d'aprofundir en allò que ens uneix, per mi, per avançar simplement, per sobreviure com a espècie. Aquesta seria la meva reflexió. Allunyant-nos de l'escenari de les coses sempre pot donar una visió més global i amb més capacitat d'entendre diferents punts de vista, diferents opinions. Però jo crec que no importa anar-se a la lluna, ni anar-se a l'espai per veure lo petits que som. Imaginem-nos que som part d'una galàxia amb milions d'estrelles i milers de milions de galàxies i un univers que encara s'està expandint. De manera que lo petits és inimaginable. Però no fa falta anar-se molt en fora, sinó simplement canviar d'activitat per veure millor les coses. Per exemple, en el meu cas, des que ja no faig docència a la universitat, sinó que faig moltes activitats molt diferents i puc entendre la banalitat de moltes discussions que tenim dins de la universitat. I això em recorda Nadal Balda, que no sé si el coneixeu, sempre mos deia, no sé com mos repareu tant per un parell de tubs i 4 reactius. Clar, en aquell moment
era feina que teníem per anar fent coses en el laboratori, no? I era com si fos una cosa superessencial. Clar, des d'on fora dius quina raó que tenim. I bueno, això és el que te dona la perspectiva. Michelangelo. I curiosament m'ha parlat de 90 dinar, perquè penses que la poesia, el sistema de bellesa que Pau va tenir, és la germana Pau de la literatura. Bueno, aquest terme de la parenta pobra, si no vaig errat, el va com a instituir un poeta excepcional, que era en Bartomeu Fiol. Parlava de la poesia com a la parenta pobra. I jo sempre n'he discrepat una mica. És a dir, si estem parlant, òbviament, d'un tractament, d'una visió comercial, de nombre de lectors, està clar que hi ha gent que li parla de poesia i arrufa el nas ràpidament, no? Això és així. Ara bé, també jo he sentit, perquè també ha sortit al Baldo, en Leonard Montaner, que sempre deia que la poesia per ell estava un poc en el cim de la literatura, no? Llavors, és clar, com deien en la segona pregunta, és un poc el punt de vista, això. Jo crec que és vera que la poesia, per ventura, és un gènere literari que no arriba a molt de lectors, de vegades, i faig un mea culpa genèric per molts dels propis poetes, perquè de vegades també és vera que potser l'escriptura o la poesia és un tant hermètica, no acaba esclar, i vivim un poc a una societat de immediateses, la gent vol les coses clares, bones de pair, i la poesia, o per mi la bona poesia és aquella que amb pocs elements, clar, és un exercici de síntesi. Has de tractar amb pocs elements lingüístics dir moltes coses. No és com una novel·la que, no ho dic perquè no és que n'acabo de publicar una, que de qualque manera la pots com una massa que la pots estirar, no? De qualque manera, la poesia és una cosa que tu n'has feta, també n'has escrita, i és una cosa que has d'anar... Però jo que sigui la parenta pobra, o sigui, és així des del punt de vista merament de nombre de lectors, comercial. Ara, jo crec que ja no cal dir noms, ara que van celebrar el centenari d'en Joan Alcover, avui mateix o ahir a l'exposició vaig rebre la pèrdua de l'obra cultural, realment davant d'aquests 4 versos te descobreixes, vull dir, és que te descobreixes perquè ho diuen tot amb una capacitat de síntesi extraordinària, no? Per tant, jo com a mínim el posaria un poc en qüestió, aquesta expressió de la parenta pobra, no? Una cosa que sempre m'ha preocupat. El pensament humà, dins de les reflexions més profundes, és pura fisiologia bioquímica. Jo crec que és pura bioquímica. Fisiologia, en quant que la fisiologia és la manera de funcionar les molècules. Penso que el pensament i la vida mateixa no és més que el resultat d'un nivell elevat d'organització de la matèria. La matèria i energia que en el fons és el mateix. Per dir que un virus, per exemple, que només és una cadena d'àcid nucleic i un plec de proteïnes que l'envolten, uns diran que està viu i uns altres diran que és una molècula. I en el fons només és un nivell molt baix d'organització de la matèria. Així anem escalant i al final arriba a aquesta capacitat de pensament i sobretot de consciència. En la nostra espècie, podríem dir que és el que ens diferencia d'altres mamífers, en aquest cas. Per tant, sí. Bioquímica pura. Pregunto per part meva, sí que és com més personal, però pot ser molt també poètica, no? I allò que vos faci ganes contestar és també en relació amb aquesta història que recercava d'això d'estar suspeses amb una nau que no pot tornar a fer aquest viatge, llavors aquesta imminència d'una fi, però dins l'infinit, no? Suspeses en l'infinit, tenir consciència de la pròpia fi. Si tinguessis aquests 5 minuts per acomiadar-te, de qui t'acomiadaries o quin record de la teva vida verbalitzaries, quins consells donaries a un infant petit, 9 anys, quina promesa voldries que algú et fes? Tot plegat són moltes coses, però crec que seure sense res,
sense roba fins i tot, davant la mà i una posta de sol, moltes d'aquestes coses crec que donen resposta a això que planteges, no? Estant així, despullat davant la natura, davant la immensitat, no? Te n'adones d'allò que deia abans, no? Que som poca de cosa. I això és, per mi, crucial, és a dir, tant per despedir-te d'una persona que estimes, com per donar coratge a una persona que creix. I bé, i és això, no? Una mica poètic, pot ser, però crec que és allò que dèiem, no? Som una molècula davant la immensitat, no? I per tant te dones joc per tot, no? Per totes les relacions, les de passat i les de futur. Bé, en quant a d'aquí m'acomiadaria, evidentment de totes les persones que he estimat, tan presents com absents. Per exemple, no sé, amb els pares, amb el segon del meu fill, amb en Lluís, no? I després, és cert que jo he tingut la sort, un poc enganxat a la pregunta que m'ha fet en periodista, que la poesia m'ha servit per expressar moltes d'aquestes inquietuds. I si parlo d'un record que guard, o un sèrie de records que guard molt dins la memòria, va ser precisament quan vaig guanyar, no he guanyat molts, però el primer premi de poesia va ser un premi que es deia Alella Maria Oleart, que Alella és una localitat que està al Maresme, no? I era un llibre, vos he comentat un poc, que era mon pare, dedicat a mon pare. És un llibre que es diu Illa de Corberana, que darrere hi ha una història molt bella. Bueno, la Corberana és un illot real, que està davant Cala Galiot, a la colònia de Sant Jordi, no? I realment aquest poemari funcionava com una carta, com un diàleg amb un pare que per ventura mai van arribar a tenir, no? I era és un poemari on d'alguna manera també li demanava perdó si en algun moment el vaig menystenir o el vaig... Bé, tot això ho deia perquè, curiosament, quan em van telefonar per comunicar-me que m'havien donat el premi, jo estava amb en Lluís. En Lluís era el segon dels nostres fills, era l'únic que tenia un trastorn autista, no? I vaig experimentar una felicitat molt especial, no? No havia guanyat de Ciutat de Palma ni de Sant Lloc, però era el primer premi i tenia unes connotacions d'un lloc real, que era un illot de Corberana que estava allà enmig de la mà, no? I era com si incloïs alguna cosa còsmica, no? De mon pare que ja no era, en Lluís, no sé. I en aquest sentit sí que és un moment que recordo especialment. D'altres més anecdòtics, jo en el cas de la meva relació amb la Maria, que és la meva parella, va ser ella qui se va declarar. Jo era tímid i això que no era una cosa molt habitual, no? Però va ser ella que va dir, què hem de fer, no? Davant se'n van saltar, per cert, va ser, no? I bé, hi ha moments, i llavors, en quant a quin consell donaria un infant de 9 anys, això pot tornar a sonar molt cristià, però jo com més va, el consell que donaria és que la gent intentàs fer bé. Jo crec que allò que fas amb una voluntat de crear alguna cosa positiva, te torna en forma de bé. Te fa sentir, el manco jo com més va, de dir, aquelles actituds que he tingut a la vida de dir, no, ara me comportaré així, que tenen a veure amb el rancor, amb la ràbia, això, no m'han proporcionat a la llarga més que ressentiment i malestar. Per tant, el consell que donaria era fer sempre que puguis és bé i veurem què passa, no? Però normalment el retorn quedaria sempre positiu. La veritat és que en 5 minuts me'n sobren 4 i mig. Jo no soc una persona que allargui les despedides.
cultura és una mica... Sempre som els primers que se'n van. Hi ha altres que li creen en joc, s'enreten en certes maneres. No som persones d'acomiadar-me 5 minuts. Però vaja, supos que dels meus fills m'agradaria dir-los alguna cosa. Però no pot servir que records de la meva vida sempre pensen en mamà. Tranquil·la, és una persona que m'ha agradat anar a la mar, pescar. Consells a un infant de 9 anys o de 10 o dels que sigui, que s'informés, que se formés, que fos coherent, el que deia Miguel Àngel, que intenti fer les coses bé, i ben fetes, i que sigui generós. I no sé, no vull que ningú me faci cap promesa. No, perquè no sé, no li veig massa sentit. Si m'hagués de convidar. De fet, en el principi d'aquest dinar ja tenim informació que podríem imaginar, però que tu has verbalitzat molt bé, no? I que has anat explicant coses referent a la conclusió que podria ser el resum d'aquesta pregunta de quantes vegades has pensat en abandonar? És molt difícil, molt d'esperat. Logísticament, com a tria de feina, etc., moltes vegades m'ha passat pel cap. I de fet, fa 2 setmanes o una setmana a Barcelona vaig dir, ho he de deixar ja, perquè això no té sentit, no sé què. I l'amic actor també m'ha dit, tu i jo sabem que mai ho deixaràs. Llavors, hi ha 2 respostes a nivell logístic, d'estructura de vida, de sentit pragmàtic, de supervivència, tenir una vida mínimament digna, amb un mínim d'estabilitat emocional, econòmica, d'estructura familiar, etc. Moltíssimes vegades, moltíssimes. A nivell com de crida, tria... El Pere Estupinyà fa 2 dies a una zona de ràdio com un podcast d'aquest que té, que no sé amb qui conversava i xerraven d'això, recomanaven com 2 coses essencials quan es tenia un propòsit de vida, ja no recordo cap on l'explicaven, i per mi és un sentit de la vida, per mi és una manera d'entendre el meu lloc en el món, és una manera de creure que això que dèiem d'intentar ser generós de si jo puc aportar alguna cosa, és a través de la paraula, sigui en teatre, sigui en escriptura, és com intentar transitar històries per fer que les coses molècules d'una altra manera també se moguin. Per tant, a nivell real, crec que crisi no l'he tingut mai.
la idea no m'ha canviat, o se m'ha reforçat, o he tenc sensació d'haver fet com descobrir persones molt guapes, molt interessants, de qui aprendre molt, de qui obrir molt la mirada. La sensació de tenir més ganes de seguir escoltant. Sí. D'acord, d'aquest quart dineret de retrobaments amb personatges, he sentit com molta tranquil·litat, molta escolta, especialment hi havia molta escolta, he sentit molt una sensació com de ganes de descobrir-nos, d'escoltar-nos, les converses han fluït moltíssim, m'ha agradat molt això, he sentit com una sensació de respecte i de ganes aquest grup que tenia a dir com a grup, com a conjunt, i ha estat molt guapo. El menjar molt bo, els postres deliciosos, la coca de quarto boníssima, i la sensació que m'enduc és que estic com molt tranquil·la, no m'he mossegat les ungles en cap moment, no me les he gratades, una sensació com de volia que s'allargés, volia que succeïa, crec que hi ha hagut com molt d'equilibri entre personalitats amb molt de coneixements, amb molta experiència, però a més molt intel·ligents i molt de coneixements, amb una trajectòria professional molt avalada, però que hi havia aquesta cosa com molt serena, no? Ningú necessita demostrar res, tothom sap allò que sap, tothom comparteix, i fins i tot com petits moments que es limita entre lo un poc més personal i lo més teòric, també han ballat allà enmig com per moments, i donava com una sensació de sentir molta confiança en tot el temps. Crec que aquest és com el segon de retrobament que particip, en el que particip jo, i és vera que me dona aquesta sensació de que, com que ja has tingut com a l'experiència, que en aquest sentit com que se fa una passa més, en tant a la manera de compartir, la voluntat de compartir, la manera de trobar-se, sobretot la manera de conversar, però que se pot fer com un pas més de tranquil·litat, de confiança, sí. Malgrat la gent entre nosaltres no tothom se conegui, se coneix ja l'espai, llavors se coneix un poc la dinàmica de la trobada, i això trobo que és com molt guapo perquè deixa avançar més d'una manera inconscient. I a nivell de diferència, clar, és una trobada tant, jo crec, que aboga per el fet en present, que succeeixin les coses en present, que la química de les coses i de les consciències també se relacionen en present i fa que les converses vagin cap a una banda, cap a una altra, l'energia de com estigui cadascú, i clar, és que sempre serà... és que podrien repetir els mateixos i és que seria un aconteixement totalment diferent. I trobo que aquí també hi ha la meravella d'això.